territori de tota Amèrica Llatina després dels Estats Units. Els Estats Units tenen unes diferències salarials tan importants que jo dic que d'alguna forma és quasi més friendly, més acceptable pels migrants perquè és més a la imatge del món. Els Estats Units tenen unes diferències ètniques, de salaris, de tot, que fa que s'assembla més al món. És com una mostra del món en general més fidedigna que Europa. A Europa, com que s'han estat, no estic d'acord, en mantenir l'estat del benestar molt poc, i com que no n'hi ha per tothom, no sé si hi ha espai per tothom, però l'estat del benestar per tothom és més difícil, doncs ha tingut de limitar. I això fa que a Europa hi ha exclusió, i als Estats Units hi ha pobresa. Als Estats Units hi ha molta gent que treballen 50 hores a la setmana i no arriben a final de mes. A Europa és difícil trobar algú que no arribi a final de mes treballant 50 hores. Però, en canvi, la cosa és el que no pot treballar les 50 hores. I aquest és l'exclòs. O sigui que el que passa és que segurament pots admetre més pobres que exclosos. O sigui que l'exclusió és una cosa relativament minoritària, per definició. No pots excloure grans masses. I, en canvi, sí que el pots tenir l'excloure. Jo vull creure que no ens hi trobarem, que hi haurà barris, com sempre hi ha sigut, on aquí dèiem que després de la guerra, el que era Montjuïc, amb les barraques i tal, ni la policia gosava entrar-hi. Llocs on no hi ha els habitants corrents, sinó la pròpia policia no entra, sempre n'hi ha hagut. Que això podria passar, que els extrems de riquesa, l'ostentació, sigui una cosa... Jo avui, com aquest pobre aigua marina del casament de la meva mare, que fa jo com les arracades. Deia, jo no sé si posar-m'ho, perquè potser em veig massa, després pensava si vas per la Rambla no l'ensenyin, o sigui que prenguin per una rica, pispin. O sigui, pot passar que efectivament alguns mostres de riquesa o d'ostentació siguin perillosos. I això sí que pot passar, no? Però tant com per tenir... doncs no ho sé. No ho sé. Jo espero que no. L'altre de si hi haurà més rics i pobres, i si l'estat serà més gran, tampoc ho sé. Però esclar, aquí hi ha diferències. És que a vegades sentim una cosa que no és veritat. Que els rics són més rics i els pobres més pobres. Al món. I això no és ben bé així. Els països rics, si els agafes com nombre de països, o sigui, com a països, els països pobres s'han fet més pobres, però els habitants no. Si ho mires a nivell d'habitants, com que països molt grossos, com la Xina, la Índia, el Brasil, clarament no estan en aquesta dinàmica, a nivell mundial no és veritat que els pobres siguin més pobres. El que sí que és veritat que hi ha alguns països petits i pobres que són més pobres. I això fa que si mires la llista dels països i mires l'ingrés per capita de cada país, sembla que ha augmentat, però en conjunt no ha augmentat. Sí. I llavors si dius la distància, esclar, és la distància entre el primer 10% i l'últim, entre el primer 1% i l'últim, clar, o entre el primer tercil i l'últim tercil. Jo crec que si s'agafen grups prou grossos no tindria d'augmentar la diferència. Però esclar, també com mesures la pobresa. La mesures per ingrés, la mesures per patrimoni, o la mesures per cobertura bàsica de les necessitats